directe al joc de Vancouver. Una intensa ronda de classificacions determinarà qui s'emporta la medalla. En tots vostès, el següent candidat a tirar-se és Arnau Foraster. Aquí el tenim. Està preparat a fer el salt mortal impressionant. Impressionant. Va! Ah. Bueno, una primera impresión. Estamos muy bien, no para la rueda, cada primer, está el botón. Todos los seus amigos y acompañados. Yo he puesto un plan. Yo he puesto un plan. A punto de caure, ¿saps? Sí, ha sigut un autèntic pinyazo. Autèntic pinyazo. Putre! Fa càstia. Bueno, estem a la Molina. La Molina. Fa un dia de puta mare, ara ja és tard, però la neu està impressionant. A buscarlo. ¡Hay rumbero, no hay rumbero! Sorrito de amor por la mañana. Sorrito de amor por la madrugada. Perdiendo la ilusión y la cara de vivir. Echando de menos tu beso y tu cara de sonreír. Sorbito de amor por la mañana. Yo son vistas, sorbito de amor por la madrugada. Borracho vengo yo por el camino peleón. Borracho vengo yo a cantarte la canción. Apostuflan, apostuflan, això és una neu, apostuflan. Ah, treu-ho de prop, així no et pillo. Foli, foli. Uau, mala foto. Abominable home de les neus. Abominable home de les neus. Vinga, fletxaos. Hit you, play it.
¡Vamos, Castillo! La bobina blava de les neus. Estan tancant les pistes. Som els últims. Som els últims. Doncs l'Arnau Foraster. Arnau Foraster fent un backflip. Ai, ens el mengem, l'Arnau Foraster, que ens el mengem. Que ens mengem el backflip. Què opines de la neu? Fem una entrevista. Molt copet! Molt copet! Tu vas? M'olvida la càmera de l'Anna, deixaré per gravar, perquè hi ha hagut un pinyo. Baixant l'Anna no em perdonarà. Per això us despedim des de la Molina, TV3, la neu de la Molina. Gràcies.